que avui fem faves a la catalana. Escalfes bé l'olla i poses una mica d'oli d'oliva i l'escampes bé per tota la base. Afegeixes la cansalada tallada petita. Quan ja sigui ben daurada hi poses la ceba. Remenes una mica i afegeixes més oli. Hi poses sal i pebre i vas remenant fins que quedi ben sofregida. De receptes de faves n'hi ha moltes. Tu pots fer la teva. A mi m'agrada posar-hi carxofa. Ara és el moment de posar-hi les faves. Són de temporada i es poden posar fresques, però si no en tens, també les pots fer congelades. Hi poses sal i, si tens, una branqueta de menta, que hi queda molt bona. Barreges bé perquè s'integrin tots els ingredients i afegeixes el caldo de verdura. Han de quedar les faves cobertes. Si no en tens, també hi pots posar-hi aigua i afegir una mica de sal. Poses la tapa i esperes a que arrenqui el bull. Quan comenci a bullir, remenes, tornes a posar la tapa, afluixes el foc i ho deixes bullir durant 9 minuts a foc lent. Tornes a destapar, remenes una mica i afegeixes la botifarra negra. Ara tapes l'olla i ho deixes bullir 1 minut més. Durant aquest temps no destapis l'olla. Pares el foc i introdueixes l'olla dins la CCM, on ho deixaràs durant 2 hores o més. Treus l'olla i les faves ja seran cuites. Retires la botifarra per tallar-la a trossos i posar-la després al plat. Aquesta és la nostra recepta familiar i a nosaltres ens agraden sucoses per poder-hi sucar pa. Però si prefereixes que no tinguin tant suc, els separes de les faves i el pots reduir al foc fins que quedi al teu gust. I un cop reduït li tornes a posar. Per acabar el plat només cal posar-hi la botifarra i un raig d'oli d'oliva verge. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.